Des de la infància, l'òptic optometrista ens ha acompanyat, cuidant de la nostra salut visual. Les primeres visites a l'òptica, les revisions visuals i les primeres ulleres per a llegir en el col·legi i també per a divertir-nos i jugar amb els amics. Desafiaments més i més exigents amb el pas dels anys, en els que en tot moment hem comptat amb l'assessorament professional de l'òptic optometrista, adaptant-se a les nostres necessitats per a veure i disfrutar. Com a professional sanitari, l'òptic optometrista mai deixa de formar-se per a ajudar-nos a afrontar cada nou repte professional i personal. En cada una de les etapes de la vida, quan més ho necessites. Si ho penses, el teu òptic optometrista sempre ha estat al teu costat. Col·legi d'Òptics Optometristes de la Comunitat Valenciana.